A Aigües de Barcelona impulsem l'economia circular i ho demostrem amb fets. Per exemple, l'any 2024 hem valoritzat més del 97% dels residus de les depuradores. Però què vol dir valoritzar els residus? A les aigües residuals de les depuradores es generen fangs i la major part d'aquests fangs es reutilitzen, ja sigui directament o a través del compostatge, en usos agrícoles. També els aprofitem per produir energia neta amb el biogàs que generem en el seu procés de tractament. Recentment, hem començat a valoritzar les sorres que es separen de les aigües residuals. Així, les sorres que arriben a les depuradores i aquelles que s'extreuen de la neteja del clavegueram es poden utilitzar en el sector de la construcció i la indústria. No només generem fangs a les depuradores, també a les potabilitzadores. Més del 90% d'aquests fangs de potabilització es destina a fabricar ciment. D'aquesta manera, les plantes depuradores esdevenen ecofactories, és a dir, instal·lacions que transformen els seus residus en productes, integrant-los al seu entorn social i natural.